Normalment les exposicions són exposicions per a veure coses. Esta, sense deixar de veure, o sigui, amb els ulls ben oberts, és una exposició per a escoltar modos distints i coses distintes, instruments distints i instal·lacions distintes. Des que uno entra, està tot ple d'artilugios que aprofiten l'arquitectura i la magnífica ressonància d'aquest edifici per a que l'edifici parle i que el fem parlar de modos distints. Un so és totes les maneres de ser escoltat. I aquí n'hi ha 10, 15, 20 maneres d'escoltar coses diverses. I aquesta és la casa ara on n'hi ha instal·lacions sonores, que ja el nom ja és raro. Qui ha vist una instal·lació sonora? I què és una instal·lació sonora? Pues és una espècie d'utilització de l'espai d'una manera X perquè el so surtiga i visca entre nosaltres. I això és el que trobareu aquí. No se toca, se está, se vive, se comparte. Y esto es esta casa para mí. Veréis que estará compuesta, cuando la visitéis, en diferentes salas. Cada sala es una sala temática sobre todo el aspecto de lo que ha ido trabajando. Llorenç Barber es un músico compositor, pero artista sonoro, pero poeta fonético, pero filósofo, experimentador, que de manera transversal ha ido abarcando distintas facetas del arte para encontrar en el sonido ese hilo que va a entretejer desde el mundo visual, el mundo escultórico, hasta las propuestas más teóricas, todo en torno a la ciudad, al mundo de las campanas, al mundo de la ciudad como orquesta, que eso es muy bonito, donde todo el pueblo se le enseña a tocar sus propias campanas y se invita a la gente a que viva esos conciertos. Y os encontraréis instrumentos creados por él y de otras personas que hemos colaborado a lo largo de estos años y otras que no conocían a Llorenç, pero que no se conocían personalmente, pero que la obra de Llorenç les ha influenciado, les ha provocado.